acompañarnos. ¿Qué pasa? La 1008, Pusol. Insistim, per si el xiquet... Ahí van, comencem a aplaudir a tota la gent. Vinga, vinga, xesclames. Sembla que tenim algun xicotet problema amb aquesta connexió amb l'esplanada del Pla de l'Arc. Intentarem solventar el més ràpidament possible. Mentre... Por favor, llevem la música. Ahí, vinga. La primera torre que estan fent... Agarrem el peu aquí. La torreta. La nova moixaranga està muntant el Tara. començava a fer el castell. Demanem per Josep Maria Marc, que buscava la xiqueta perduda, Helena, que s'entere que l'han trobat allà i que vinga així a peu d'escenari, que l'estan esperant també. Josep Maria Marc, que hem trobat a Helena i que vinga al peu d'escenari.
peu cap a l'escenari.